también de aquí, madre, no es. Pues si no, me la petición y bueno, no te Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts a la que és la tercera sessió del Museu Picasso Dibuixa. Aquesta és una proposta que, per una banda, vol explorar, vol ser presencial amb aquí vosaltres i telemàtica, hola els que ens seguiu des de casa, i que proposa continuar un projecte del Museu Picasso de l'Institut de Cultura de Barcelona, que és el Barcelona Dibuixa, un dia de festa entorn al dibuix. Aquí el que fem és una sessió mensual també de festa entorn al dibuix. Portem això, tres sessions, cada una ha sigut molt diferent de l'altra i maneres d'explorar com dibuixar, com divertir-nos dibuixant, també, això molt important, molt diferents. Avui em fa molt contenta tenir aquí el David Torrents i la Jacqueline Molnar. Ells han col·laborat en el Barcelona Dibuixa diverses vegades i tenen, per una banda, unes carreres professionals molt autònomes. El David és dissenyador, la Jacqueline és il·lustradora i després, quan s'ajunten, fan una simbiosi molt bonica. Sí o no? Creen fills, creen tallers preciosos i creen propostes. Crec que ens ho passarem molt bé aquesta tarda. Gràcies, Jacqueline, gràcies, David. Gràcies a vosaltres. Jo ara començaré a parlar, diré quatre coses i després la Jacqueline començarà a parlar i dirà quatre coses i en algun moment ens anirem trepitjant, però bàsicament ens hem repartit ara la informació que anem dient. Què farem? Farem el que hem vingut a fer, que és dibuixar, però intentarem doncs, que això del dibuixar sigui d'una manera diferent al que possiblement tots ens esperem o en tot cas esperem sorprendre-us. Amb què comencem? Doncs comencem amb les cares. Si us fixeu, la Jacqueline està tapada, jo també i vosaltres també. Això que estiguem tapats és habitual i tots estem acostumats ara que estem tapats. El que no estem acostumats és que algú parli i no es tregui la màscara com ara estem fent ella i jo. Però hem decidit continuar-nos tapant. Per què? Doncs perquè aquest tema o aquest taller va d'això. Va de cares. Va de cares tapades i d'imaginar-nos què està passant aquí dintre. Val? Per què? Doncs és evident. Vam pensar la Jacqueline i jo que havíem de fer alguna cosa i se'ns va ocórrer que havíem de parlar d'aquest fet que estem vivint tots, no? De que, bé, no sé si us ha passat, però a mi m'ha passat, de no conèixer la gent, de que de cop i volta algú em saluda i no sé qui és. Això per una banda, però per l'altra, que estic dinant amb algú perquè s'ha anat allà lluny, es treu la màscara i em sorprenc perquè no sabia que tenia aquella cara. És com molt espectacular pensar que coneixes algú des de fa 3 mesos i no li has vist la cara. Bé, això és un fet. Però l'altre fet és que estem coneixent gent o tenim gent que veiem molt, però veiem a la pantalla. Val? De cop i volta la pantalla és el lloc on realment veiem les cares de les persones. És molt estrambòtic, això. De cop i volta ella la veig perquè la coneixo cada dia i la veig cada dia, però habitualment la gent que jo veig, si no la veig a la pantalla sense màscara, no la veig. Els que esteu a casa us proposem de fer un selfie i els que sou aquí us proposem d'observar els ulls, la cara, els cabells de l'altre, dibuixar aquests elements i després imaginar què tenen sota la mascareta. És un joc molt divertit perquè poden tenir un nas llarg, un nas curt, poden tenir la boca gran o petita, tenir bigoti o no, llavors farem una mica aquest joc. Com ho farem? Doncs utilitzarem la tècnica collage, que sabeu què és? És retallar, en aquest cas, papers, i amb els papers farem, en aquest cas, les nostres cares. Quatre fonts, que és com si tinguéssim la pantalla d'ordinador, un zoom, per exemple. Llavors, a cada pantalla intentarem... Intentaré ara fer la cara. Primer mirem el cos. Llavors, jo us he preparat una mica perquè anem més àgils. Després ja ho retalleu vosaltres amb les tisores. Jo aquí us... A veure... Aquí podeu veure què faig. Aquestes espatlles totes són iguals, Jacqueline, però hi ha gent que té espatlles gegants. Exacte, les espatlles també tenen formes diferents. Després continuarem amb el cap. Si us hi fixeu,
cadascú de nosaltres té el cap diferent, de forma rodona, de forma allargada, gran, petit. Llavors, jo he escollit colors diferents per a aquestes cares. De fet, segons què escolliu, feu un color o agafeu o feu una forma diferent, d'alguna manera ja esteu donant-li personalitat a les cares. El que volem ara, o ens faria il·lusió, és que determineu l'expressió de la cara a partir de, per exemple, dels colors. Després, una cosa molt important quan coneixem algú és com té els cabells. El tipus de cabell, el color, determina molt aquell personatge. En aquests llavors, moments és potser una de les coses que veiem més. Després, aquest, doncs li he fet un cabell diferent. O pot ser un barret, també. Sembla un torero. Un torero, sí. Ara, mirarem el nostre companya i mirarem els ulls, com té els ulls, si té allargats, aixinats, té grans. Llavors posarem els ulls. Una de les coses que habitualment la gent relaciona amb el collage és que el collage és retallar fotografies de revistes o d'altres materials i a partir d'aquí es creen figures i noves representacions. El que us proposem en aquest taller és que el collage es fa a partir de dibuixos que feu vosaltres. Per tant, els ulls o les cabells, els nassos, en el fons també són dibuixos que feu vosaltres. I aquests dibuixos els enganxem a sobre la superfície. Una de les coses que fa la Jacqueline molt sovint és que dibuixa amb tisores. Jo, de fet, en el taller, al costat de la seva taula, té munts i munts i munts de papers. Per una banda, els papers que fa servir per fer els seus col·legis, per altra banda, tots els papers que va llançant. És una màquina, es passa tot el dia tallant. I aquí podeu començar a jugar, per exemple, amb la distància. On poso els ulls? Es toquen. Però si se'n van més lluny, ja tindrà una altra expressió. O on poso? Els poso aquí. O els poso aquí molt amunt. Podeu jugar. Les celles és un altre element de la cara que ens determina molt, no solament el caràcter, sinó de si estem enfadats, si estem alegres. Quan les celles estan molt cap aquí endintre, molt a prop del nas, tots entenem que algú està enfadat. Si les celles estem molt amunt, hi ha una sensació de sorpresa. Quan riem, també les celles pugen. Quan estem tristos, tendeixen a baixar. Molt bé, i ara ve el joc. Com són els nassos i les boques? Doncs, per exemple, poden ser així de curtets o llargs, així. O poden tenir unes formes una mica diferents. I a aquest senyor li posaré un bigoti, que encara que no li atribuïsca el nas, el bigoti una mica determina on s'acaba aquest nas. Mireu com canvia l'expressió de la cara. Després la boca també pot tenir formes molt diferents i també si canvieu de lloc, doncs ara està donant un petó. Llavors, també poso les celles d'aquesta noia. Molt bé. I un cop tingueu una mica la cara, podeu anar posant també les arracades, les ulleres, que també determina bastant. I quan ja teniu clar on voleu els ulls, els nassos, una mica... Pots fer aquest joc que fas quan comences a moure les cares? Sí, per exemple, aquest senyor... És que és molt interessant, amb petits gestos, l'expressió canvia totalment. Aquest senyor ara s'ha tornat una mica xinès. Espera, xinès? Ara. Ara xinès. Espera't, ara ja no. Ara és més aviat un nen, no? Ara és més aviat un nen... Oh. Però també podem canviar. O sigui, si canvio i li poso un nas llarg, ja és molt diferent. Jo aquella senyora m'agrada més sense nas que amb nas. Amb sense nas se'm fa una mica. O, a veure, si no s'ha afaitat. Bé, podeu anar jugant
i veure com us agradi més. Jo crec que podem començar, què us sembla? Teniu rotuladors, teniu llapisos, teniu les estisores per... Jo vaig directament, o sigui, jo vaig sense dibuixar la forma que vull, perquè llavors és com més... Sí, no dibuix, és a dir... Més directe. Sí, us convidem a dibuixar amb les tisores. Realment, intenteu. No penseu ara gaire en el que feu, senzillament seguiu la vostra intuïció. El que us recomanem fer és que primer feu la forma del cap i el aneu tallant. Senzillament, per exemple, agafeu el paper més prim i el talleu i feu la silueta. Intenteu fer-lo gran, és a dir, ocupeu el paper. No us talleu. Senzillament, ocupeu espai. I podeu mirar la persona que teniu a davant com a referència, per tal d'intuir. Sempre ens han dit que les cares tenen forma d'ou. A mi això m'ho deien, però no és veritat. És a dir, de fet, és impossible determinar la cara amb una forma geomètrica, però és cert que la gent tendeix a tenir una forma més exagerada que l'altra i això fa que pensem que una és allargada i l'altra rodona, l'altra és quadrada. I d'alguna manera les caricatures comencen aquí, no? Això no és una caricatura, però ens determina també pensar com és aquesta forma. També ens han dit, i això ho vam descobrir ja fa molts i molts anys, que el color de la pell no sempre és igual. I també quan dibuixem no fa falta que fem les coses del color que té la pell. Senzillament podem trobar cares que ens agraden per els colors que tenen i a partir d'aquí ens les anem imaginant. El que ens agradaria al final, quan més cares fem, que les pengem després a la paret i creem un gran zoom. Imagino que us heu trobat, no?, amb aquestes grans reunions fetes amb zoom, en la qual totes les cares estan juntes. És com una de les novetats d'aquest últim any i mig. Jo no sé vosaltres, jo ens hem trobat moltes vegades treballant així des de fa molts, molts, molts anys, però ara això s'ha normalitzat. Llavors, ens preguntàvem què passaria avui si poguéssim penjar a la paret tot aquest zoom imaginari que ens estem creant avui. L'altre dia em va dir la gent que el cabell és potser una de les parts del nostre cos que... Bé, i avui també ho ha dit, de fet. Que és més veiem i que més determina el nostre caràcter. Precisament perquè n'hi ha molt o perquè n'hi ha poc. I, de fet, una de les coses que fem quan dibuixem és, amb el cabell, donar-li també personalitat a la persona, al dibuix, vaja, bàsicament. De fet, el cabell es pot convertir com una gran medusa, no?, que està viva. Un cop teniu totes les peces d'aquest retrat imaginari, podeu anar separant i ajuntant les coses. És a dir, ara que teniu els ulls, no veiem què passa quan els apropen o quan s'allunyen. O amb el nas, què passa si més cap amunt o més cap avall. He vist que hi ha molta gent amb ulleres aquí. Posareu les ulleres en el dibuix? Jacqueline, li estàs tapant l'ull, no? Sí. Ara no. Ara sí. Aquest noi està ennuvolat. Ah. El divertit d'aquesta tècnica és que no us equivoqueu mai.
que podeu anar provant i provant i provant i al final, quan decidiu, ara ja està, llavors podeu enganxar-ho. Jo, abans de terminar-ho, de vegades dibuixo 50 ulls diferents. Si voleu colors que no estan a la vostra taula, me les podeu demanar i els vos anem a buscar una altra taula. Però he de reconèixer que dibuixeu molt bé tots els que esteu aquí, ho sabeu? Bé, ara no estic dient una broma. El que jo vaig fer, sabeu què és l'avatar? L'avatar és aquell símbol que trobes doncs, a les xarxes socials, al Facebook o a l'Instagram o a Twitter. Jo he posat al meu avatar un d'aquests dibuixos que em va fer la Jacqueline. I de fet aquest dibuix ara podria ser el vostre avatar, si voleu. Amb el retolador, un cop el teniu, mireu el que fa la Jacqueline. No cal que feu això, naturalment, cada un que decideix així com ho vol fer, si vol fer-ho, podeu començar a repassar-ho i que apareixin ornaments que per alguna raó considereu que tenen sentit a la cara de la persona que teniu davant. És a dir, a l'ull podem dibuixar la pupila, naturalment, però en el nas hi podem posar gorilles, hi podem posar pèls, a la boca... Avui em deia la Jacqueline que no volia parlar de dents, però a la boca hi ha dents. Llavors, si voleu, podeu posar-hi dents. O potser hi podeu dibuixar les ulleres, que costa molt tallar ulleres. Llavors, una manera de que hi siguin són dibuixant-les. Havíeu provat mai de fer-ho així? És la primera vegada que us trobeu en una situació com aquesta? Perquè ho esteu fent molt bé. I no estic fent broma, m'agrada molt veure el que esteu fent. Que maco. I que el nas... Jo sempre m'ha encuriosit perquè la Jacqueline, quan fa aquest taller, sempre posa els nassos de colors diferents. Això ho has dibuixat? Pues, està molt bé. És la camisa. Fantàstic. Que bo. Aquest dibuix és molt interessant perquè el cabell també l'ha tallat. I n'ha fet un... fet rinxos. Acaba d'anar al perruquer, aquest senyor. És aquest senyor que tens davant? És veritat, i la samarreta? És veritat, ja dic que és una samarreta Picasso, però no, és la que porta ell. Els que esteu a casa, jo no sé si podeu enviar els vostres selfies de com mentre esteu dibuixant, però si apareixen amb el hashtag que han dit aquí al Picasso, em faria il·lusió veure'ls. Tard o d'hora. Sí. Què en podem fer servir? Sí. De fet, ara esteu parlant amb una cara. És tota l'estona, esteu parlant amb ella i us està dient coses. I us està dient, el nas no me'l posis aquí, els ulls no me'ls posis allà. És un diàleg. És un diàleg fictici, però és un diàleg. Esteu parlant amb una cara que us està apareixent i li esteu dient coses. I la cara us va dir, no em facis això, et deixo fer això. Vull els cabells així, senzillament et va controlar o tu el controles a ell. És una lluita amable, però a vegades dibuixar, pels que ens dediquem a dibuixar professionalment, és a vegades un martiri. No pots controlar el dibuix. Em pots?
Em fa fer el que vol. Sí, però aquest senyor jo crec que pot dir tot el que vulgui, que ell controlava el que volgués. Aquí hi ha gent que dibuixa molt bé, eh? Jo crec que tot dibuixa molt bé. I això, doncs. Si sembla, és clavat. És clavat, és clavat. A veure, aixequi el cap, sisplau. Ja està, vol que l'enganxem? Sí. Vinga, va. Em pot fer un altre, si vol? Sí. Jacqueline, en tens algun acabat? Sí, ara continuo. Hola, pels que des de casa ens demaneu quan enviar-ho, sisplau, pengeu-ho a Facebook o Instagram amb el hashtag Picasso dibuixa. Gràcies, tenim moltes ganes de veure les vostres propostes. Tots són molt guais. I de fet està passant. Aquestes canes m'encanten. M'encanta això. Aquest detall, perdona, m'encanta. Sí, sí. Jacqueline, t'està fent competència amb les teves canes, eh?
Que bo. Sí. Era molt maco aquest. Molt maco. M'encanta aquell també, David. Els ulls són més grans. I la boca? L'hem encertat amb la boca? Sí. Sí, somriu. Ah, ja està? Sí. Ah, aquest és fantàstic. Que maco. Diu que no s'ha de dibuixar. Sí, sí. Però com ara no mira... des de Facebook estem rebent els comentaris i algú ens explica que ens recorda que Picasso de petit dibuixava amb tisores i dibuixava amb la gent. Una de les coses que han anat sorgint de llet. Un culinet a la manera del Picasso nen. Si feu dibuixos, si feu propostes, no us oblideu d'enviar-nos les al hashtag Picasso dibuixa. Vaig a penjar-lo. Jo he pensat que havia estat per l'exposició. No. Doncs vindré a veure-la. Sí, vine a veure-la perquè té coses molt boniques que feia sempre per la gent que s'estimava. Ah. No les feia per vendre. I són molt boniques. Sí, és veritat. Que ara visualitzo, per exemple, de la Jacqueline. Sí, exacte. Exacte, vale. Aquells medallons de fang. Sí, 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 sí. Tan macos. Sí. Vale. Pues no ho sabia. Doncs mira. I llavors estic molt contenta perquè he fet reciclatge. Perquè no he fet servir, a part de la cara... He aprofitat els retalls. Els retalls, això veus està molt bé. Veus que el collaret, sí, els forats del collaret estan a dalt al cabell. Que bo, que bo. Sí, ho he fet amb ànim ara, de reciclar. De reciclar, molt bé, sí, sí. No com jo, que anava agafant papers. Anava massacrant. He dit, amb això que tinc aquí, m'apanyo. Perfecte, gràcies. Gràcies. Picasso i les joies d'artista, que vam inaugurar fa poc i que precisament presenta una dimensió molt desconeguda de l'obra de Picasso, que són les joies que ell feia per les seves persones estimades i també les joies d'altres artistes contemporanis. Caramba, aquí. Que bonito, no? També has aprovechat tots els restos, no? Sí, perquè tenia moltes. Que xulo. Así con el negro, además, y la gama de colores muy, muy seleccionada, ¿no? Muy chulo queda. Gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo aneu? Muy bien. Carai. Muy divertido. Carai, quina, sí, quina melena. Ja sé qui és aquesta. No. Ja sé qui és. És que m'agraden les trenes. Són estrenes fantàstiques, sí, sí. Jacqueline, l'has vist aquí? Sí, sí. T'has vist? Eh? Són estrenes fantàstiques. I aquests ulls, I molt bé. Saps què m'agrada molt? Una cosa que has fet, que és com aconseguir la simetria. Això no hi he caigut jo
i m'he barallat. Clar, si doblegues per la meitat... I, molt bé, me la truco, m'apunto el truco. Ah, anem... Ets jo? És supersimpàtic. Ah. Que bo. Val. Anem tancant. Jacqueline i David, moltes gràcies. Només volia que gràcies, sí, sí, per ells. Un momentet només, fixeu-vos en la paret del Zoom que hem construït. Tenim alguns comentaris per les xarxes que ens diuen realment s'assembla molt, sembla mentida que amb un tros de cartró puguis fer un retrat d'una persona, no? Doncs això és el que hem aconseguit avui. Hem passat una molt bona estona i esperem veure-us, perdoneu, el Museu Picasso dibuixa, ara fem una miqueta de parada per l'estiu, tornarem a la tardor i esperem tornar-vos a veure aquí, sí, a la tardor. Primer a la tardor hi haurà el Museu al Barcelona dibuixa, a l'octubre, i després al novembre reprenem les sessions. Sí, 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 sí,